Què passa? S'està cremant el bosc del costat de casa de Marta. Han tallat les carreteres del voltant i els han hagut de desallotjar. El canvi climàtic està provocant que els episodis de perill d'incendi forestal i la gravetat dels focs vagin en augment, especialment aquest any a causa de factors com la sequera o la pujada de les temperatures. Per intentar minimitzar riscos, és clau comptar amb el compromís i suport de la ciutadania. Negligències com el llançament de burilles, la utilització de maquinària, la pirotècnia o les barbacoes poden fer-nos perdre allò que més estimem. Si veus una columna de fum, truca al 112. 112, telèfon d'emergències, Generalitat de Catalunya.